una piscina a casa! Què has dit? Per fi! Ho dius de veritat, Novita? De veres que ja saps nedar? M'alegre molt per tu! Gràcies! I quants metres pots nedar? Crec que uns metres, més o menys. Què? Això està molt bé, amic meu de l'ànima. No saps quant de temps he esperat que arribara este moment tan especial. Perquè ara podrem participar els quatre. Sí, en el campionat. Campionat de natació del barri. Per a celebrar que Novita ja ha après a nedar, podem apuntar-nos a la prova de relleus. Ostres, mira, i el primer premi és un videojoc. Segur que guanyem, xicots! Sí! Ai, Doraemon no està ara, què fas? Però per què els he dit eixa mentida? Què dius? Que era mentida? Hola, ja estic ací. Ai, Doraemon, estic perdut. Demà hauré de participar en el campionat del barri de natació. Qui? Jo. Però què dius? Què passa? Que tens ganes de broma o què? Però si tu no saps nedar. Ja ho sé, és que resulta que... Què? Els has dit que ja saps nedar? Ai, mare Novita, però per què? Però si jo no volia dir una mentida, jo només volia dir que sabia nedar. El teu honor està en joc, no tinc més remei que ajudar-te. Hauràs de recórrer un metre nedant com a mínim. Sí, senyor. Vine al lavabo. Sí, a nedar! Novita, fill, faries el favor de ventar-me una miqueta? Novita, ara pujava a buscar-te. Pots passar l'aspiradora, per favor? Ai! Ho fan a posta? No volen que aprenga a nedar o què? Molt bé, la banyera ja està plena. El líquid amplificador! Només amb una goteta d'este líquid... Ja ho sé, me'n prenc una goteta i em convertiré en un nedador de primera, que sí? Però què dius? En tira una gota a l'aigua de la banyera i... Ara la banyera és una piscina! Hola! Si és més gran que la piscina de l'escola! Clar, ara podràs entrenar-te sense eixir de casa! Començaré a entrenar ara mateix! Novita, on vas amb el flotador? Lleva-te'l, que així no aprendràs mai a nedar! Ai, és veritat! Quin esglai de pac no m'ofegui! Novita, si vols aprendre a nedar, t'hauràs d'espavilar, que el campionat és demà! És veritat! Què et dius? Que era mentida? M'he d'espavilar moltíssim! Has d'estirar més les cames així, així, Novita! Ai, he engolit molta aigua! Va, home, anima't, que segur que ho aconseguiràs! Ai, sé que ho fa tan bé com pot, però està clar que en un dia no aprendrà a nedar. No tinc més remei que traure el gas oxigenador de pulmons. Vols dir que amb això aprendré a nedar? Si aspires este gas, la capacitat d'oxigenació dels teus pulmons augmentarà 1000 vegades. Que guai, Has entès l'explicació que t'acabe de fer? Ni una paraula ni mitja! Vull dir que els teus pulmons seran capaços de retindre 1000 vegades més quantitat d'aire que de normal i per això no et farà falta respirar tan sovint. Amb això serà difícil que t'ofegues. Vols provar? Què? Estàs a punt? Hola, ja està! Jo no noto la diferència. Va, agafa aire i entra a l'aigua. Ostres, no m'ofegue! Puc respirar dins l'aigua i encara no n'he engolit gens. Va, i ara entrenar, vinga! Molt bé, has de moure els braços amb més força. Ara que tens aire de sobre en els pulmons, pots concentrar-te només en el moviment dels braços i de les cames, sense preocupar-te per respirar. Segur que demà nades més de pressa que gegant. Ai, tens una capacitat pulmonar 1000 vegades més gran. Has de respirar a poc a poc. Entesos. Bé, ara que ja saps nedar, pots anar a dir-los als teus amics que vinguin a entrenar-se així. Au, va, ves. Novita, per favor, venta'm una miqueta, fill, que fa molta calor. Oh, tinc una idea. Pare, ara veuràs que pront et refresque. Vols dir? Que bé. Ai, quina fresqueta més bona! Ai! Novita! Abans d'anar-te'n a jugar al carrer, vull que passes l'aspiradora, m'has sentit? Ja ho tinc!
¿Ja acabat de passar l'aspiradora? Que ràpid, però si no he sentit el soroll. Ui, que net està tot. Oh! I ara què fem? Què vos passa? Hola, Novita. Hem encalat el volant de badminton. No patiu, jo vos la baixe. Gràcies. Gràcies. No es mereixen. Adéu. Compte, Novita. Eh? Ostres, no m'ho puc creure. Com has fet això, Novita? He pegat un bufit. Has pegat un bufit? Per cert, si volem guanyar el campionat de demà, haurem d'entrenar. Per què no veniu a practicar a ma casa? A ta casa, i com ho farem? Ficant el cap dins d'una safa amb aigua? Ho has sentit gegant? Sí, perquè tenim una piscina de 50 metres. Una piscina de 50 metres? Sí, i ara me'n vaig a dir-li Washizuka. És veritat! Tens una piscina de 50 metres de llargària! Va, tots a entrenar, que demà hem de guanyar! Sí! Suneo, tu eixiràs el primer. Shizuka, després eixiràs tu, en acabant Novita. I l'últim en eixir seré jo, que sóc millor. L'actuació de Novita ha endarrerit l'equip de gegant i ara mateix ocupa l'última posició. Així aprofitaré per a demostrar-los a tots que sóc un gran nedador. Ai, gegant, per favor. Fuig, que vas! I gràcies a mi el nostre equip guanyarà el campionat. Ara tu! Sí! Ara li toca a Novita. A veure com ho fa. Va, Novita! Sí! Segur que ho fas molt bé! Vinga! Oh! Eixe que acaba de passar era Novita. Has vist quina velocitat? Em toca! Al costat de Novita, gegant pareix una tortuga, eh? Sí, és que Novita estava nedant molt de pressa. Novita! Ja he arribat! Què passa? Ho has fet molt bé, Novita. Eres molt més ràpid que Takeshi. Hauràs d'eixir l'últim si volem guanyar la prova. Què acabes de dir, Suneo? Ai! Qui hauria d'eixir l'últim? Qui? Dis-ho, va! Dis-ho si eres valent! Takeshi, per què no feu una carrera tu i Novita? I qui guanya eixirà l'últim. Una carrera contra Novita? D'acord, és la manera més justa. I eixiré jo l'últim? No, qui guanya la carrera. Ai, que m'ofegue! Comenceu! He guanyat jo. Em fa molta ràbia, però he perdut. Novita, ho has aconseguit. Tu eixiràs l'últim. Que bé, enhorabona, Novita. Sí, som els millors. Demà guanyarem segur, ja ho veuràs. Sí! Quan penses eixir de l'aigua? Vull practicar més, que és l'últim i és molta responsabilitat. No és bo estar tant de temps dins de l'aigua, a veure si et constipes. Que no, home, no patisques. Senyores i senyors, està a punt de començar la prova de relleus. Per favor, un fort aplaudiment per a estos grans esportistes. Novita, eres el millor! Ànim, fillet meu! Doraemon, tu creus que ho puc fer bé? No patisques per res, Novita. Amb el gas oxigenador tot eixirà bé. Vinga, i ara a guanyar, Novita! Eixida vàlida! Tots els equips han arribat quasi a l'hora. Vinga, molt bé! Shizuka, va, corre, corre, que ara em toca a mi. Oda es col·loca en primera posició. Molt bé, gegant, vinga, vinga, Takeshi, vinga. Estic segur que guanyarem. Ho deixen les teues mans, Novita. Confia en mi, gegant. Ah!
caminando. Nobita, què has fet, Borinot? Ho has llençat tot a perdre. Ho he fet sense voler.